Hola a tothom, soc la Ainhoa Calderón, estudio segon de batxillerat a l'Institut Palau-Ausit que hi ha a Ripollet, molt a prop de Barcelona. Començar dient que al viure a Barcelona, a la comarca de Catalunya, hi ha cooficialitat català i castellà. Això vol dir que des de ben petits els nens i nenes que estudien a Catalunya aprenen els dos idiomes simultàniament. Per tant, des de ben petits comencem parlant català i castellà, encara que a la nostra casa tinguem una llengua materna, com per exemple uns nens poden parlar a la seva casa castellà, però al col·legi parlen el català, o a l'inrevés. Actualment, com ja he dit, estudio a l'Institut Palau-Ausit, segon de batxillerat. Aquest any estem utilitzant la plataforma Moodle per tal de treballar la llengua catalana. És una plataforma que ens ajuda a interactuar molt més amb la nostra professora i així conèixer les eines que tenim al nostre entorn, ja que no donem importància a tot el que es pot fer amb l'internet, ja que la nostra societat va evolucionant paral·lelament amb l'internet. Per millorar la llengua catalana en el nostre centre, a l'abril hi ha la festivitat de Sant Jordi, per tant l'ESO com batxillerat i cicles formatius fan uns treballs relacionats amb uns autors específics sobre la literatura de la nostra llengua. Això no es fa només en la llengua catalana, sinó que també es fa en anglès i francès. Una altra cosa que proporciona el nostre institut per tal de millorar la nostra llengua és la iniciativa Parlets. És un grup de nens des de l'ESO fins a batxillerat per tal de millorar la nostra llengua i cada vegada parlar amb més fluïdesa la llengua catalana. Aquestes serien algunes de les coses que proporciona el nostre institut. Espero que us hagi agradat.